Preguntes. Avui he vist cues de gent necessitada d'ajut. Al carrer, amb mascarots, amb arcs. I m'he fet moltes preguntes. En quina llengua ens parla la fam? Quins colors té la bandera dels que volen viure dignament? I la codícia, quan se li trencaran les ales per sempre? Gent, oh, gent, la qual passa per la vida sense deixar petjades. Gent de segona, protuberant ser incòmoda per una certa societat egoista i privilegiada, la qual creu que tot gira exclusivament al seu voltant. Poderosos que compren el silenci de les persones amb els seus fastigosos talonaris tacats de sang. Potser, això sí, creuen és sang especial i de primeríssima qualitat. Mari.